Has de renovar el teu contracte per al curs 2026 a 2027? T'ho expliquem. Hi ha 3 períodes que has de tenir en compte segons el que vulguis fer. Del 4 al 13 de maig, si vols renovar el mateix pis i plaça on estàs. Del 15 al 21 de maig, si vols canviar-te de pis amb el teu grup d'amics. Del 26 al 29 de maig, si només tu vols canviar-te de pis. El primer pas és saber quan et toca renovar. El segon pas és entrar a la web de Vila i clicar en el botó Renovar. Tercer, has d'estar registrat a MyVila. Ara sí, és tan fàcil com seguir els passos. Per accedir-hi, has de posar les mateixes dades que has fet servir per registrar-te a MyVila. 1. Si vols renovar el teu mateix pis i plaça, del 4 al 13 de maig, de 8 del matí a 6 de la tarda. Entra i prem el botó Renovar per renovar plaça al teu pis. Recorda marcar He llegit les condicions per poder avançar. Un cop fet això, és el moment de bloquejar-ni la plaça a algú, però això t'ho expliquem al final del vídeo. Després de bloquejar plaça, només faltaria signar el contracte digitalment. En acabar, rebràs un email de confirmació. 2. Si vols canviar-te de pis amb amics, del 15 al 21 de maig, de 8 del matí a 6 de la tarda. Tot i que és una renovació grupal, és important que només un integrant del pis faci la sol·licitud. Un cop dins, et demanarem que emplenis les dades de tothom. Primer, et demanarem el DNI de la resta d'integrants del pis. La rodoneta T1 indica que tu fas la reserva i que cada cop que posis el DNI dels companys s'afegiran rodonetes amb les seves inicials en color verd. Ara hauràs d'escollir el bloc, la planta i el pis que voleu. Els pisos que estan en verd són els disponibles. Si estan gris, és que estan ocupats o bloquejats. Un cop fet això, se t'obrirà el mapa del pis perquè escolliu les habitacions. Això es fa arrossegant a cada integrant a l'habitació que vol. Quan estiguis, clica Renova. I ara només falta signar el contracte digitalment. Un cop fet això, rebreu un email de confirmació. En cas de voler bloquejar plaça per algun amic o amiga, és el moment. Tingues en compte que només podrà canviar de pis amb persones que ja viuen a la vila. Si vols viure amb amics que no viuen a la vila, el que has de fer és bloquejar-los la plaça. 3. Si vols canviar-te tu de pis, del 26 al 29 de maig, de 8 del matí fins les 4 de la tarda. Entra i escull el tipus de pis que vols, el bloc, la planta i el pis. Només podràs clicar els que surtin en color verd. Accepta les condicions i clica Renova. En cas de voler bloquejar plaça per algun amic o amiga, és el moment. I ara només falta signar el contracte digitalment. Un cop fet, rebreu un email de confirmació. Com bloquejar plaça a un amic o amiga visqui o no a la vila. Un cop has renovat, veuràs que pots bloquejar plaça a un amic o amiga. Si ja viuen a la vila, és tan senzill com posar el seu DNI, NIE o passaport, tal com estigui registrat a MyVila, i seguir els passos. Si poses les dades d'algú que no viu a la vila, et donarà error. El que has de fer és registrar-lo omplint les dades que et demanem i clicant Alta. Cada cop que entris una persona a qui bloquejar plaça, et sortiran boletes amb les seves inicials. La grisa ets tu, la verda és d'altres vilatans i la taronja és d'estudiants de nou accés. Un cop introduïdes totes les dades dels amics a qui vols bloquejar plaça, has de clicar a Assignar places i anar arrossegant les boletes de les seves inicials a la plaça que els hi vols bloquejar. Clica Bloquejar. Un cop bloquejada la plaça, rebreu un email de confirmació. És molt important tenir en compte que aquest procés correspon a un bloqueig de plaça, no a una reserva. A més, quan es faci un bloqueig per a persones que no viuen a la vila, s'ha d'enviar un correu a vila@vilauniversitaria.com. T'han fet un bloqueig? Si t'han fet un bloqueig i ja vius a la vila, has de fer la renovació a través de la nostra web durant el tercer període. A partir del 29 de maig es cancel·laran tots els bloquejos. Si ets exresident o vas quedar en llista d'espera el curs passat, has de fer la sol·licitud entre l'1 i el 26 de juny de 2026, enviant un correu a vila@vilauniversitaria.com. Si ets estudiant de batxillerat o no has viscut mai a la vila, has de fer la sol·licitud entre l'1 i el 24 de juliol. Recorda indicar el pis a la teva sol·licitud. Com signar el contracte? 1. Un cop hagis renovat, rebràs un email amb l'esborrany del contracte. Simplement reenvia'ns aquest email adjuntant una foto del teu DNI, NIE o passaport. És important que no canviïs l'assumpte de l'email. 2. Al cap d'uns minuts rebràs un segon email amb el contracte i els passos de com signar-lo digitalment. Fes-ho i torna a l'enviar. 3. Finalment, rebràs el tercer email amb el contracte signat per tu i per la vila.
Coses a tenir en compte. 1. Per poder renovar, has d'estar registrat al MyVila. 2. Si hi poses el DNI però t'has donat d'alta amb el passaport, donarà error i no podràs entrar. 3. Recorda que per renovar a Vila has d'estar matriculat a la UAB. 4. Només es pot viure a Vila un màxim de 6 anys, a Vila 1 i a Vila 2. 5. La data límit per cancel·lar el contracte amb dret a devolució de la fiança és el 24 de juliol del 2026. 6. Si tens problemes administratius i no has pogut signar el contracte de renovació abans del 24 de juliol de 2026, el contracte es cancel·larà automàticament. 7. Si faràs un màster o un postdoctorat, has de passar a Vila 2. Per a més info, vila2@vilauniversitaria.com. 8. Recorda que la durada del contracte és de l'1 de setembre al 30 de juny. Si necessites més informació, pots enviar-nos un correu electrònic a vila@vilauniversitaria.com.